las cosas cambian. Entonces, cuando empieza a sufrir torturas. Des de la nostra entitat sí que tenim indicis i tenim alguns casos judicialitzats de maltractaments i abusos per part de funcionaris i funcionàries de seguretat a les presons. I en alguns casos aquests maltractaments poden tenir el caràcter de tortura. El 5 de agosto del 2008 el centro penitenciario nos informa que mi hermana falleció dentro de una celda de aislamiento. Y bueno, desde ahí empieza una lucha por demostrar que lo que nosotros creemos que no es un suicidio, sino que es un asesinato. La xacra més important que hi ha dintre del sistema penitenciari té a veure amb el corporativisme extrem. Perquè el meu fill també el van torturar. I jo conec amb molts presos que els torturen.